Benvinguts una setmana més a la tertúlia de bàsquet. Avui una tertúlia particular. Primer de tot perquè l'hem passat a dimecres per poder gaudir d'aquest segon partit de la sèrie de semifinals entre el Madrid i la Penya, que es jugarà aquest dijous al Wizzing Center a la mateixa hora, a les 9, el que fem habitualment la tertúlia. I també perquè la presento jo, Ferran Vinaixa, i tu saps que no hi és en Xavi Ballesteros. No del tot, ara us ho explicaré. Primer presentem en Marc Calderón, un dels nostres tertulians d'avui, que és notícia, a banda de la Penya Madrid i d'aquestes semifinals, notícia perquè ara ens ho explicaràs. Ara has anunciat que fas un pas al costat, podríem dir, no una retirada, Marc, de moment. Bona pas tarda. Al costat és, sí. Seria acertat, no? Seria acertat. Ara ho expliquem. Us dèiem que és particular perquè avui per primera vegada tinc l'honor de presentar un dels meus mentors, o el mentor almenys segur que en la tertúlia, que és en Xavi Ballesteros. Xavi Ballesteros, avui convidat de la tertúlia de bàsquet. Ja era hora, m'he fet mèrits per venir un dia aquí. Exacte, no sabies ben bé per què no passava. No, i vaig dir, el dia que un jugador faci 9 triples, després en faci 8, després guanyi a Madrid, dic, vindré, i ha passat. Jo em pensava que vindries el dia que poguessis criticar, que volies criticar la penya i no... No, Mangui, vull criticar el Mangui. El Mangui, també, el Mangui l'hem portat perquè no es pensi que ara li hem tret el rol de polèmic. A mi em té més gràcia que li fotessis canya al president, no a mi. Sí, ho faré, també ho faré. Ho deixarem per un segon assalt, també, això. Nosaltres, si us sembla, comencem parlant una mica, abans de parlar d'aquest partidàs que vam viure ahir al Wizzing Center, volem parlar una mica de l'actualitat que us comentàvem d'en Marc Calderón, que ha anunciat via Twitter, vam veure, que anunciava la seva retirada. Expliquem una mica, perquè Marc Calderón, ara li preguntem a Marc, Xavi, és un referent del bàsquet de formació al Barça, a la Penya... Espanya, no? Espanya, no? O sigui, tot un referent, no? Si tu agafes de les últimes dues dècades, per posar una xifra, no?, d'anys en bàsquet de formació, i estic parlant de cadets i júniors, sobretot, doncs la persona que més vegades ha guanyat medalla, que més campionats ha guanyat, és ell, no? I això vol dir que estem parlant d'un referent en formació. Clar, parlar d'un referent de formació a Badalona, doncs crec que encaixen les peces perfectament, no? Va tornar a la penya després d'anar al Barça, ha estat uns anys que també va fer molt bé la feina, dominant absolutament el que és la categoria, absolutament el que és la formació, i ara ell necessita fer una aturada, no? Bueno, ho explicarà ell mateix, però entenc que, Marc, que no ha de ser fàcil, no? Després de fer 20 anys, durant 20 anys entrenar a talent, quan diem talent volem dir a perles per polir, i de cop i volta dic, ara em paro. Bueno, per què ho fas, no? Exacte, la pregunta seria per què aquest pas al costat, o aquesta, esperem que retirada, només provisional. A veure, és una decisió que també ja tenia presa des de feia un temps. L'únic que m'he esperat a acabar el campionat d'Espanya, per dir-ho, i al final per entrenar un ha de sentir molta energia, perquè és el que ha de tirar del carro, no?, diguéssim, dels jugadors, de l'estaf, i si no ho sents, jo penso que les coses que no les sents, sobretot l'entrenar, millor no començar-les, perquè no acabaran bé. I jo ara tenia la sensació que necessitava recuperar energia. Aquest mono, amb els 28 anys seguits que porto, ara no el sentia i crec que és un moment de regenerar energia. Tu has vist passar a innombrables noms del món del bàsquet, alguns amb èxit, altres que potser no hi han arribat per diferents motius, i has passat per els dos grans clubs catalans, no?, Penya i Barça. És de mal comparar, però segurament aquí la Penya és una mica més gratificant, no?, dedicar-se a la formació, pel fet que suposo que veus més aquest camí a arribar a un primer equip, cosa que al Barça potser no succeeix tan sovint, no? Clar, és el que has dit tu, que és de mal comparar, perquè són dos clubs amb dues realitats que no s'assemblen en res. Però sí que és veritat que la Penya, també és la meva ciutat, Badalona, clar, els jugadors formen part com de la gent de la ciutat el coneix, i veus que van creixent i que arriben al primer equip. Cosa que en el Barça la història és una mica diferent, o molt diferent, perquè es formen, molts arriben a l'ACB, dels que jo també he treballat allà, però no arriben al Barça. Llavors són camins que no s'assemblen en res. Amb codi verd i negre, ara, i ara deixem participar també els nostres tertulians, suposo que estàs en un moment especialment satisfet, també parlant de tècnics, perquè aquest creixement aquí a Badalona es veu clarament, no? Tenim a Carles Duran liderant un projecte d'èxit ara mateix al Joventut, com poques vegades hem pogut veure aquí, però tenim tota una escala d'entrenadors, des de Dani Miret, que també està al primer equip, no? I així ha hagut aquesta progressió, no?, passant pel Prat, passant pels júniors, els cadets, aquesta formació d'entrenadors que parlem sempre, que no només es formen jugadors a Badalona, no? Sí, mira, a més són entrenadors que van començar amb la meva generació, no?, també que està el Paco Redondo en el Madrid, vull dir, al final és espectacular que tants entrenadors de Badalona, de la cantera, doncs arribin al màxim nivell.
Però hi havia imatges de Xavi que en algun d'aquests partits que veiem penya Barça, fins i tot hi havia moments que Paco Redondo era l'entrenador de la penya, sí, sí, i ell del Barça. O sigui... Sí, aviam, hi ha situacions que moltes vegades, i això ho explicarà millor ell, no? Però que has de fer un pas, no? Perquè Marc podria haver estat entrenador ajudant primer a la Lliga CB, seguríssim, no? I en canvi ell té la seva feina i va decidir, doncs, que si no sortia una oportunitat molt bona per fer-ho, no fer-ho, no? I per tant, no sé, Manqui, tu també, que ho has viscut molt, sí, sí, en tot aquest tema de formació, és que això és bàsic, no? Sí, i passa que la veritat és que... S'ha perdut una miqueta també referents en aquest sentit. Bueno, passa que no, tampoc es valora molt la formació de ser professionals i fer contractes llargs, llavors, clar, això és un hàndicap, o sigui, si no t'asseguren que pots viure professionalment d'això, pues, clar, és un risc. I llavors, pues, el Marc, la sort que ha tingut que ha pogut compaginar amb una bona feina i això, però no tothom... O sigui, tothom vol més, no? I ell possiblement, si hagués tingut un projecte llarg i un contracte llarg, que és el que tindria que ser en els clubs de formació, fer contractes llargs, que això molta gent no ho veu, no? És que és molt millor invertir en entrenadors de cantera i pagar-los molt bé, perquè després això dona fruits a dalt. I la majoria de clubs, bueno, però a la teva època, pràcticament... Aquí hi havia Cuesta... Sí, el Miquel Nolis aquí, en aquell lloc, llavors estaven molt ben valorats. O sigui, el primer equip que va valorar el Brasil Joventut amb el Miquel Nolis, que era una institució i tenia un contracte professional bo. O sigui, i això, la majoria de clubs que s'omplen la boca, que volen fer cantera, no ho fan, això. Llavors, clar, és molt difícil. És molt difícil, crec, jo, no sé... Jo... Sí, sí. I Marc, ara fas aquest pas al costat, a les xarxes socials tothom li ha sabut com molt greu, perquè ets aquest referent que parlàvem i sempre ens fa il·lusió veure't a les pistes, però la pregunta és, ara és molt d'hora potser de preguntar-t'ho, però tens intenció de tornar? És tan d'hora que aquesta tarda tinc encara entrenament. Encara tens entrenament, eh? Encara tinc contracte... Però diguem que tenim el calderón. No, demà. Demà tens entrenament. Demà. I, què passa? Aquí el tema és que jo ara no sé com em sentiré. Ara mateix jo no hi penso, si tornaré o no tornaré i què faré, sinó que a veure la sensació que tinc d'aquí uns mesos. Tornaràs quan tu decideixis, lògicament, i et vull preguntar, que no sé si tornaràs veient una realitat també en el bàsquet de formació molt diferent, perquè ara recentment s'està parlant molt, no?, de casos com Conrad Martínez, no?, jugadors que tu has tractat de prop, que són perles del planter i que se'ls obren nous horitzons amb tot això de les lligues universitàries, de poder aconseguir remuneracions ben joves. Creus que això canviarà en poc temps el panorama? Doncs crec que serà un canvi bastant gran. No podem dir encara fins a quin nivell, perquè tot just és el primer any que passarà, però sí que és veritat que els jugadors que van als Estats Units, a tot el que ja té de bo als Estats Units, li sumen retribució econòmica. Llavors... Important, a més, una retribució econòmica important. O sigui, no és allò que dius, no, és que et pagaran una beca i uns... No, no, són contractes d'autèntic professional. Sí, sí, sí. Poden, com a Daimar, em sembla que mourà bastants milions. I el tema és... a veure què passa a la llarga amb la formació, jo crec que més esportiva, perquè sí que s'ha demostrat que els jugadors que es formen a Europa, que es formen a la penya, que es formen al Barça o al Madrid, on sigui, es formen molt bé, perquè entrenen, doncs, aquí entrenes amb en Pau Ribas, entrenes amb l'Ante Tomic, i clar, si te'n vas a una universitat americana, al final entrenes amb joves. I jo crec que això també... resultarà. Crec que és un desavantatge. A veure com serà, com tornarà aviat, a veure com haurà canviat tot això. De totes maneres, jo estic convençut que ell... ho deixa temporalment i no entrenarà un equip, però algun dia igual veiem tecnificant, algun dia a la setmana que li diuen si vol vindre a tecnificar, i alguna tecnificació farà, Bueno, en certa manera és una decisió. Ell el que es llibera és del dia a dia i el cap de setmana, perquè té moltes ocupacions, té família, té això, però no dubtis que alguna tarda, que el Xavi vagi per allà, se'l trobi tecnificant alguna tarda. Si no, el trobaré al costat de la Ito, no? També podria ser, també podria ser. Fent un mano a mano, no? Sí, també podria ser. I el tema aquest de les universitats, hi ha molt de debat, no? Que és, ostres... Què s'ha de fer, no? És una oportunitat, això és indubtable, no? La gent a vegades se n'enriu, no? Oh, anar a aprendre anglès. Sí, sí, doncs és un factor més, no? Anar als estudis, sí, sí, no, que te'ls regalen. Bueno, però hi vas, no? I una experiència, també. I el factor aquest que... La clau és que a les universitats ara es permet pagar, no? Que abans havien de disfressar-ho... Les universitats americanes ja formaven poc perquè no formen, perquè no ensenyen, sinó que ells volen guanyar. Ja formaven poc, llavors amb això dels diners encara formaran molt menys. És molt difícil trobar una universitat que formin realment. No sé, llavors, clar, com el Conrad, que la sensació que jo tinc és que potser des del club també han pensat, ostres, doncs l'any que ve estaré en dinàmica del primer equip, no? Doncs estaré al Prat.
Bueno, també és difícil canviar-ho en tan poc temps, no? O sigui, de com canviar el paradigma. Hi ha una cosa que l'altre dia em parlava, i jo crec que s'ha d'especificar, no? Diu, no, és que clar, en el Prat li pagaven 500 euros. Bueno, aviam, una cosa, és que la política del club, pots estar d'acord o no, és que el teu primer any, escolta, estàs formant encara, no? I per tant, no sé si són 500, 600 o 700, però no poden ser aquestes xifres tan grans, perquè també ho han anat passant tots, no? Des del Pau Ribas, però el Henk Noller, el Pere Tomàs, tots els jugadors que han anat passant. I a priori el que diuen des del club, i estic d'acord, és no, no, si tu apostes pel club, tindràs la contrapartida després de que puguis tenir oportunitats. Però clar, quan tu diuen no, és que tens oportunitats als Estats Units i diners, llavors això és una altra cosa. És tentador. Deixeu-me que canvi de tema, perquè l'altre, a part d'aquest pas al costat i retorn aviat de Marc Calderón, així ho esperem, evidentment, la notícia de la setmana, ara mateix, ja no és el Baskonia ha quedat fora del play-off, sinó que la penya segueix com un rodillo, que es diria, no? Segueix, Xavi, vas estar allà, com ho diria, no sé si és la paraula, però exhibint-se, jugant a bon bàsquet, i indiferentment del rival que té davant, ara tot el campió d'Europa davant, a casa seva, al Wishing Center, i vam veure una penya. Parlarem de Calgai, però molt coral una altra vegada, perquè a banda d'ell van respondre tots, no? Sí, abans, fora de micròfon, parlàvem amb el Marc i amb el Mangui sobre aquesta situació de Calgai, que ja ho explicarà el Mangui, però jo el que dic és com és l'esport, no? O sigui, que tu arribes, que la sensació, jo el primer, de dir, ostres, la penya ja està una miqueta desconnectat, no? La baixada després de perdre la competició europea, va perdre molts partits, ostres, juga contra Baskonia, que té l'oportunitat històrica des del mateix Baskonia ho deien, de guanyar la Lliga, no? Ostres, el factor pista. I resulta que guanyes a Vitoria i canvia absolutament, vens a Badalona i guanyes al Baskonia, que és un gran equip, i et plantes a Madrid i guanyes el primer, no? Sí, és cert, amb una situació, en circumstàncies que totes han encaixat, però tres partits seguits. Ja. No és casualitat. No, jo crec que no. I dinàmiques, no? Dinàmiques i Calgai, ho hem anat dient les darreres setmanes, porta tres partits amb 88 punts i 21 triples en 3 partits, que ho diem ràpid, però... Escolti, jo no em pujo el carro, eh? No, és aquell jugador que tu deies... Des de setembre ho he dit, eh? Senyor Ballesteros. Sí, tens raó. I tu deies que no el conservaríem. No, jo el que dic és que l'adaptació d'un jugador americà normalment tarda temps. Jo li posava l'exemple en el Marc i en el Xavi del J.C. Carroll, que ha estat al Madrid durant molts anys, ha sigut un referent, que no té res a veure amb el Gai, jo crec que el Gai és molt millor. El J.C. Carroll, els dos primers anys a Europa, va estar jugant a la A2 italiana, que és com jugar a l'Aeport. I d'allà va anar a Gran Canària. O sigui, va fer... O sigui, aquest noi ha vingut aquí i a sobre li hem exigit des del primer dia i que no sé què, que no sé quants anys. Ell no ha jugat malament, el que passa és que no ha tingut la punteria que tenia que tenir. O sigui, ha estat molt irregular amb el tir. Però ell no ha jugat malament, perquè ara molta gent confon, com per exemple ahir, no? Ahir dius, ostres, hem jugat espectacular. No, la joventut ja porta dies jugant bé. Passa que ahir, a sobre de jugar bé, van estar molt acertats. Que moltes vegades la gent confon, han estat acertats, ostres, quin partidàs! No, han estat acertats, però no heu jugat bé. Llavors, la joventut ja porta temps jugant bé, però no estàvem en l'encert d'aquests dies. I ara, doncs, bueno, s'ha destapat la caixa dels trons. Evidentment, Marc, parlem de Calgai, però no guanyes un partit només amb els 30 punts d'en Kyle, importantíssim, però perquè se suposa que l'equip ha fet molt bona feina també defensant a jugadors importants del Madrid, no? Sí, jo crec que el plantejament de la penya en defensa ha sigut espectacular. O sigui, a part de l'encert descomunal, no?, del Calgai, crec que el Madrid ahir va fer molt bon percentatge de dos, però en canvi va tirar molt de tres. I aquí, sens dubte, si el Madrid va tirar molt de tres és perquè el Carles Durant ho tenia plantejat perquè això fos així. I a més, sumat que no van tenir, crec, molt bon percentatge, doncs encara fa que la defensa sigui millor. A la roda de premsa, Xavi, en Carles Durant deia, sí, que està molt encertat, diu, però un detall més important és que sap que també quan ha de passar la pilota, i això fa que l'equip guanyi moltes opcions quan tapen a Kai, per exemple, i ahir vam veure potser noms que no destaquen tant com Busquets o Feliz, que al final fan punts en moments, pocs punts, però punts molt importants en moments psicològics del partit. Hem d'oblidar que Ellenson va fer 3 punts, que és un sol triple, i que Brochanski va fer 2 punts. Si restes d'aquests dos jugadors van anar amb una plantilla d'11, un és Jordi Rodríguez, l'altre és Albert Ventura, que no entra en dinàmica, i Yannick Crac, que no ha viatjat, està reduint moltíssim. Pau Ribas, que fa de suport a la banda. Llavors dius, ostres, no sé, Marc, tu que ets entrenador,
evidentment que s'han fet moltes coses bé per arribar a aquest punt, no de cop i volta et surt, no, això? No, no, és que a mi sempre els equips que entrenen el Carles em donen la sensació que com que el Carles ho té controlat. I sé que al final de temporada l'equip no estava jugant molt bé, però crec que ells tenien confiança en estar bé en el play-off. I penso que res del que està passant és casualitat. I parlem de la penya, que jo no diria que és equip sorpresa, perquè evidentment està aquí per algun motiu i a nosaltres som el que menys ens ve de nou, però també parlem de l'altre gran equip d'aquests play-off, que segurament és Unicaja, no? El convidat de pedra, ho dèiem a la Copa, el que ningú pensava que hi va acabar guanyant la Copa, ara torna a eliminar el Tenerife, perquè ho va fer ja a la Copa, a la final. Ho sento, Mangui, això no, tranquil. No volia fer... Hem arribat malament, Vale. La dinàmica ha sigut negativa. Però no sé si us sorprèn, o també, pels que veieu bàsquet sovint, veure com juga l'Unicaja ja feia indicar que això podia passar. El resultat d'ahir en l'Unicaja jo crec que el perjudiqueu. Abans d'entrar li deia al Xavi, dic, que el Joventut ha guanyat a Madrid, això li fa una autopressió a l'Unicaja, perquè ara es veuran... Cascuts. No, es veuran, ostres, si ells s'han guanyat... I això els hi farà mal, perquè tu el que has de fer és, bueno, com el dia de Baskonia, que ho dèiem la setmana passada, tu has d'anar sense pressió, la pressió la tenen ells. La segueix tenint el Barça, no? Sí, però tu ara vas autopressionat perquè dius, ostres, ells han sigut capaços de guanyar el camp del Madrid. I això, vulguis o no vulguis, amb el subconscient, ostres, nosaltres som bons, hem quedat davant d'ells de la Lliga, hem jugat a la final de Copa, ostres, i hem guanyat el Barça, i ara... I això jo crec que els hi passarà factura. El Barça també, ostres, jo de l'Unicaja, han canviat 9 jugadors. Tenen un pressupost altíssim i és cert que arriben amb molt bona dinàmica en el play-off, però torna a ser d'aquests equips que dius, bueno, escolta, que no estem parlant del TNK Manresa, vull dir que estem parlant de que tenen 10 tios increïbles, eh? Sí. O sigui, no és tan sorpresa tampoc que hi hagi un Unicaja, és igual que podríem fer el símil amb un joc totalment diferent que la penya, no? No és un fruit, no és flor de verano, diguéssim, no? No és fruit d'un dia. Per mi, la plantilla que té l'Unicaja no és cap sorpresa. Potser era més sorpresa aquests anys que no estaven allà dalt i que la penya sí que ho ha estat. Estem davant d'aquestes, no sé com serà la final, però tu que ets de les apostes, Mangui... Jo vaig dir... De moment vas 3-1, dir... Jo vaig dir que guanyaria... 3-1 o 3-2, aquesta sèrie de 3-1. Jo tenia ganes que arribés a la tertúlia per saber, tu que tens contactes, a Vitoria, que semblava que... En Joan tenia tota la renovació encarrilada. Com ho veus tu ara? Bueno, ja saps que allà són molt exigents. I València també, com ho veus? Ostres, hi ha un batibull amb... Sí, no sé, jo pensava que avui ens diries alguna cosa. No, jo... Bueno, clar, els equips que ja no hi són, no? Jo vaig dir que guanyaria el Joventut guanyaria Baskonia 2-0 i que en el matí el guanyaria 3-1. Jo ara soc més prudent, es posa a veure el partit ahir. És difícil guanyar en el Madrid perquè té un arsenal. Ahir hi havia un moment que enfocaven els que havien descartat, els jugadors que havien descartat, que hi havia el Poirier, hi havia la Balde, i dius... Els tres que han descartat, un seria pivot titular en la Joventut i l'altre seria el primer canvi, a la Balde. I aquests són els que descarten. Llavors dius, ahir va estar molt bé, el Busquets va fer un pas endavant, però per tornar a guanyar en el Madrid, qualsevol dels tres o dels quatre partits que queden, a part que Gai estigui bé, que Tomic estigui bé, que Vives estigui bé, Félix estigui bé i que Busquets ahir va estar molt bé, si Ellen, Sombrosianski, Parra no donen un pas endavant, ho veig difícil que els puguin eliminar. Ara, si, per exemple, ahir Busquets està impressionant. O sigui, no només el que fa ell bé de defensar, sinó que a sobre, en el moment que el deixaven tirar, llavors és el pas endavant que han de fer els... Si ens referim al partit de demà, Ellen, Sombrosianski i Brosianski han de fer un pas endavant si vols tindre opció demà a guanyar-los. Molts equips que ja estan fora, ara ho deies, València, Baskonia, alguns ja tenen una mica el batibull, tot i estar vius com el Barça. Veia fins i tot que deia, ostres, un de descartats, aquí ja sí que vicios, va descartar un dia Tomic i es va equivocar, perquè tornem a veure, perquè ens oblidem a vegades amb Kyle Guy i tal, però tornem a veure Tomic, ahir espectacular, i segurament un jugador que ha de ser decisiu en el que queda de... En Marc va dir que si va al cap ha de ser decisiu perquè no el descobrirem tampoc avui, Ante Tomic. És que per mi és espectacular. El de l'Ante Tomic és el gran canvi de la penya. O sigui, per mi tenim un dels millors pivots que pot haver-hi a l'Eurolliga i el tenim amb nosaltres i estic convençut que el dia que no el tindrem serà el jugador que més trobarem a faltar. Et deuria passar quan el van fitxar d'allò que no t'acabaves de creure, perquè a mi em va costar de dir, o sigui, m'estàs dient en sèrio que la penya pot fitxar Ante Tomic? Pues tal qual. Jo tal igual. Quan van fitxar Ante Tomic em va semblar com que ens tocava loteria, perquè és que és un altre nivell. Jo vaig pensar, què deu tenir aquí? On està la trampa? La trampa està amb la dona. Els grans equips, per on ha passat Ante Tomic, com Madrid i Barça, segur que deien, perquè ho deien, els equips o les aficions, es ve a la penya a retirar i, ostres, jo
ja ho vaig veure l'any passat que no, però és que aquest any... Jo no sé si aquest home es fa més gran o es fa més bo conforme es fa gran, com el vi, és cada dia millor, però hem de tornar a trencar una llança per ante Tomic, perquè sí, segurament que... ahir... Tu vas veure ahir, a més, va haver-hi un moment, no sé de partit, no sé si ho vau fixar, i tot. Sí. Que intentava córrer cada vegada, eh? Sí, va arribar ell en transició primer. Sí, no, però intentava córrer perquè és una tàctica també de fer cansar el Tavares. Va córrer dos o tres vegades, vas pensar... Hòstia, i molta gent, amb els dos comentaristes opinant la merengona i l'altre segur que no van dir res. No, sí, no se'n van donar compte, però li corria cada vegada en el Tavares. No sé si te'n vas donar, eh? Mira, ho vaig veure igual, eh? Perquè sí? Que el Tomic... Corrent-li... Espectacular. Corrent-li cada transició i l'altre anava, pobre, asfixiat, que no arribava. Sí. Una cosa que m'encanta a mi és veure un pivot no tirador que de cop es marca un triple i es queda tothom amb cara de penoli. I el tema Conde, no hem tocat el tema Conde, un dels àrbits ahir. O sigui, l'arbitratge no va ser gens beneficiós per la joventut, especialment per l'amic Conde, que és un amic dels equips grans i dels mediàtics. Va, per tancar la tertúlia, tenim pocs minutets, ja els quatre últims minuts. Hi ha aquest segon assalt, mateixa hora, mateix rival, mateix lloc. Pronòstics, com veieu? No sé si com condiciona el joventut el fet de guanyar aquest primer partit, si despertarà a la bèstia, si el Madrid dirà, ui, efecte partisan, aquí no volem anar amb un 2-0 a Badalona, perquè si van amb un 2-0 a Badalona... Arribar a l'Olímpic dissabte amb un 2-0 pot ser perillós, de veritat. Jo ahir ja ho veia quasi impossible, ho vam fer. Ells guanyaven 13-3 i crec que potser es van pensar que seria fàcil i, òbviament, això fa que demà sigui encara molt més difícil. Aquí sí, Xavi, creus que es complica la cosa? Està molt bé, tot. Estem eufòrics, ara. Estem supercontents, però favorit, Madrid. Segueix sent el Madrid. Favorit, Madrid. Sense pressió. Es van donar molts condicionants que no només és que hi hagin els triples de Calgai, que en són molts, i en moments molt puntuals, sinó molts tirs de 3 fallats del Madrid bastant alliberats, i després que no només Tomic, és que Félix va fer una exhibició. I Guillem Vives, que una miqueta el que parlaves tu abans davant de Tomic, no? Guillem dona la sensació que ha fet allò de dir, bueno, durant la temporada ha anat fent, ha estat irregular, però quan ha arribat a les play-off ha dit, bueno, és que això es juga així. I està dominant, jo crec, l'escenari. Com una formigueta, no? Que va fent camí, va fent camí. Quan es donen les notes? Al final, a final de curs. Està, home. Home, ara per ara, la penya tindria una bona nota si ho deixéssim aquí, no, Magui? Home, està amb una nota alta. Això, nota alta. O sigui que, bueno... Però com veus aquest segon partit, aquesta ronda que fèiem? Jo era molt optimista l'altre dia, que amb el Durant feia molta conya i li deia que eren 3-1. Hòstia, ahir els vaig veure que, o sigui, no juguen bé, el Madrid no juga bé, però tenen molta maquinària i físicament són molt grossos, llavors... és molt difícil de guanyar els 3 partits. O sigui, el Partizan ho va tindre a les mans, i no passa que és veritat que els va faltar el Panther i això, i els va costar molt. És difícil, perquè aquests ara també venen molt pujats d'haver guanyat l'Eurolliga, i passa que això potser els dona la volta, es pensen que estan confiats que donant la volta com van donar amb el Partizan, potser es troba una sorpresa, no? Però és complicat guanyar-li 3 partits seguits. Jo, tal com ho vaig veure ahir, si hi ha 5 a partit, firmaries un 5 a partit? Vol guanyar abans. No, tu firmaries i dius, escolta... T'asseguro un 5 a partit, no? T'assegures un 5 a partit? És que jo el del tercer partit el veig que és... L'any passat, recordem que la penya va guanyar un al camp del Barça, va venir aquí el Barça, va guanyar els dos. Bueno, però patint molt, eh? Però va guanyar el Barça els dos, no? I llavors jo el que dic és que el tercer partit... No hi havia el Calgai, eh? Jo crec que no hi havia Brandon Paul, que per cert, Brandon Paul ahir a mitja retransmissió va fer un tuit dient, increïble, Calgai, no? Un tio que m'ha substituït i elogies, no? Això parla molt bé d'aquest jugador. Però més enllà d'això, jo crec que el tercer partit aquí... És que veig difícil perdre'l. Veig difícil amb l'ambient. Independentment del que passi, guanyar o perdre... En el segon, però el tercer... Tinc moltes ganes d'aquest tercer partit. Si guanyes el tercer, llavors el quart, ja allò és... No vegis, tot a l'Olímpic. Moltes gràcies per aquesta tertúlia. Marc, torna aviat. No, tu fes-me cas a mi, que ja el veuràs per les pistes annexes algun dia amb algú allà fent alguna tecnificació. En tot cas...
Poso la mà al foc? Torna quan vulguis i on vulguis, però torna, que és el més important. Gràcies per venir, Marc. Gràcies. Xavi, un plaer, tindre't a tertulià. Quin detall, un convidat que ha vingut expressament des de Madrid. Exacte. Torno, ha vingut amb la Victòria, estava tan content que me'l volia ensenyar jo. El tornem a enviar i estigueu atents, perquè aquí a Badalona tornarem amb l'experiment de... I el Magui va dir que si és 3-1 paga... Sopar, no? Sí. Tornarem amb l'experiment. Si és 3-2, paga Durant. Mangui, gràcies per venir. I t'emplaço, que tu que segueixes tants partits, que tornarem amb la penya en colors aquest dissabte per tota aquesta gent que li agrada veure Xavi Ballesteros i a Corrales, mentre es van retransmetint el partit, que això sí que són emocions fortes, la que fa la penya i la que fa la retransmissió de Xavi Ballesteros. Gràcies a tots tres. Nosaltres tornem la setmana que ve, esperem amb molt bones notícies.